només reduint l'evasió fiscal de Catalunya un 10%, no necessitaríem cap retallada, un 10%. I per últim, aquests pressupostos no inverteixen prou en el territori i molt menys a les comarques gironines, perquè deixen a les comarques gironines a la cua en les inversions reals, a la meitat de la mitjana d'inversió de la resta de Catalunya, que ja és menys de la meitat dels pressupostos del 2012. Per tant, entenem que són totalment injustos, hem presentat més de 1.000 esmenes, i les 1.000 esmenes són per situar un mapa real de les necessitats del país, però sobretot perquè volem negociar-les, perquè volem que se n'aprovi alguna, i perquè creiem, tal com us he dit, que hi ha alternatives. A les comarques gironines, les poques inversions que s'hi fan són per temes ja iniciats, molts d'ells, que s'havien d'acabar ineludiblement, per exemple, el Parc d'Olot, o per exemple, el Puig de les Basses, la presó, i són escasses, molt escasses comparades amb els pressupostos anteriors. Ens semblen bé les inversions que es fan, tot i que hi ha alguna inversió, per exemple, les de comarca de muntanya són bàsicament només pel sector de la neu, quan es podria i s'hauria de mirar de desestacionalitzar el turisme d'esquí, que és una demanda feta per la gent del territori. Després, si de cas, les anirem repassant, aquesta comparativa del que ha presentat el govern en els pressupostos i de les esmenes que presentem nosaltres. De les esmenes en inversions territorialitzades a les comarques gironines hem volgut posar l'accent primer en aquells compromisos assumits ja pel govern però que no hi surten esmentats. Per exemple, la gran propaganda de que crearem el parc de les capçaleres del Ter i el Freser. Bé, ni un euro. Com el crearem? Només fent el titular de premsa. Home, doncs potser caldria que es reflectís en alguna cosa. O, per exemple, incloure la tarifa integrada i zonificada de Rodalies a la Garrotxa i el Ripollès, que és una de les mocions, una de les resolucions que vàrem aprovar al Parlament i vam aprovar per unanimitat, on són els euros que s'hi reflecteixen. O, per exemple, escoles compromeses, com l'escola de Vall-llobrega, que sí, que vam aprovar en el Parlament que hi hagués un calendari abans d'acabar, i això no es reflecteix ni tan sols en el calendari. O, per exemple, pagaments pendents. Pagaments pendents de la C31, de les expropiacions als pagesos de la C31, que encara segueixen pendents i que no es veuen reflectits en aquests pressupostos. Per tant, el primer que fem en aquestes esmenes d'inversions territorials són aquests compromisos del govern que no compleix. I en segon lloc el que hem volgut fer és radiografiar els dèficits especialment en temes socials i especialment en educació i en sanitat. I aquests dèficits segur que ocupen una gran quantitat de diners, potser no tots es poden començar a construir immediatament, perquè estem en la situació que estem, però com a mínim posem-hi un calendari i com a mínim iniciem el procés perquè són infraestructures que necessiten les nostres comarques. I en tercer lloc l'aposta pel territori i el respecte i la cura que necessita el territori per poder seguir mantenint el primer sector econòmic de les nostres comarques, que és el turisme, però mantenint-lo en uns paràmetres de qualitat i de sostenibilitat, i que per això vol dir fer una inversió clara en la qualitat del nostre paisatge, en la qualitat mediambiental del territori. Per fer-ho, el que hem intentat fer és arribar a la inversió mitjana de Catalunya, que se situa a 112 euros per habitant, mentre que a Girona només, en la proposta del govern, se situa al voltant dels 51 euros a Girona. I ens quedem molt lluny de la inversió mitjana de Catalunya, que era el 2012 de 252 euros. Bé, nosaltres entenem que encara estem en aquesta situació i per tant no es pot invertir de la mateixa manera que el 2012, ho entenem perfectament, però el que no ens trobem just és que s'inverteixi menys de la meitat per habitant que a la resta de Catalunya i per tant les esmenes que presentem superen una mica aquests 112 euros de mitjana per habitant que té Catalunya en inversions reals. Mirant-ho, les esmenes així una miqueta en resum, les que fem en l'àmbit d'ensenyament,
El govern presenta, ja dic, alguns projectes que fa anys que s'estaven esperant i que per tant s'acabaran, correcte, al voltant de 19 milions d'euros. Nosaltres presentem unes 12 noves actuacions en ensenyament per un total d'uns 26 milions d'euros. L'escola de Can de Bànol, la de Vall-llobrega, com us he dit, Gegant del Ric de Salt, Riells i Viabrea, Sant Joan de les Abadeses, Torre d'Enreig, etc. En quant a salut, el govern presenta una inversió de 844.000 euros, totalment escassa, i nosaltres presentem 11 milions d'euros, bàsicament perquè hi ha, entre altres coses, a part del tema de l'Hospital Trueta, bàsicament és recuperar quiròfans tancats, recuperar nivells assistencials de l'ICS i d'altres i reobrir urgències nocturnes i CAPs on s'han suprimit. Són demandes de la població, ens diuen, el senyor conseller de Salut ens diu que és per reordenar, en realitat aquí s'està produint uns dèficits importants a la sanitat pública i s'està produint un traspàs claríssim cap a la privatització de determinats serveis públics que nosaltres no acceptem de cap de les maneres. I en l'àmbit d'interior, de protecció civil, de seguretat, hi ha dues actuacions del govern per valor de 2 milions d'euros, nosaltres, que són el nou parc de bombers d'Olot i el Puig de les Basses. Nosaltres presentem també 2 milions d'euros més, el nou parc de bombers de Figueres, de Girona, la comissaria de Mossos de la Jonquera, per exemple. I en inversions en agricultura i medi ambient, en general, el govern l'únic que fa és pagar uns terrenys que va adquirir el 1999 i el 2002 a la platja de Castell, 1 milió d'euros, és tota la inversió que es fa en medi ambient i és més, l'única inversió que es fa en medi ambient a tot Catalunya és aquesta del Baix Empordà, amb la qual cosa una miqueta tenim molt clar quin és l'interès d'aquest govern per a aquests temes. I per això ens preocupa que hi hagin declaracions molt boniques com la que va fer el conseller Santi Vila, que ens vam alegrar molt que la fes, de crear el Parc Natural, però ens preocupa perquè després qui paga, que és un altre departament, i per tant aquests pagaments no es veuen reflectits en els pressupostos. Nosaltres, a més, volem destacar que el que demanem és que es mantinguin les inversions que es fan en aquells parcs ja creats, perquè s'han estat reduint durant aquest període un 60% la reducció de les inversions en els manteniments dels parcs. Ens temem que en no havent-hi inversió es pugui perdre el 60% de les plantilles de conservació si no s'incorporen en aquests pressupostos una millora i, per tant, denunciem clarament la falta d'aposta clara per als temes mediambientals que, a més, incideixen de manera importantíssima a les comarques gironines en el sector econòmic d'aquestes comarques. Curiosament, en les inversions d'aquest àmbit de territori i sostenibilitat, que també hi entra en carreteres, hi ha 3 milions d'euros en senyalització vertical. És a dir, això és tota la inversió a comarques gironines, és a dir, un 31,6% del pressupost de l'àmbit i un 8,3% de tot el que s'inverteix a les comarques gironines és senyalització vertical, que probablement es necessiti, que no ho discuteixo, però en tot cas perquè veieu una miqueta quina és la proporció, jo crec que bastant escandalosa, de la falta d'inversió a les comarques gironines. Bé, això ha sigut una pinzellada d'algunes de les que us he fet. N'hi ha d'altres que venim demanant des del 2012, l'estudi del tren tram, del retorn del cabal del Ter, els EDARs, etc., i que seguim insistint perquè seguim trobant a faltar aquest interès bàsic per al territori. I apel·lem als dos partits que donen suport al govern, tant a Convergència i Unió i a Esquerra Republicana, als diputats i diputades representants d'aquests dos partits, en les nostres comarques, que repensin amb claretat la falta de suport econòmic proporcional amb la resta de suport econòmic que tenen la resta de comarques del país perquè algunes d'aquestes esmenes puguin arribar a bon port.